enllaços que us presentarem a continuació tots són de tipus covalent. La diferència entre un àtom i una molècula és que l'àtom està format per un sol element i les molècules són enllaços de dos o més elements. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contrahivern. Només digues què penses, llum de L'aigua, H2O. L'aigua s'utilitza en la vida quotidiana, ja sigui en l'agricultura, en la ramaderia, per beure o per usos domèstics. A més, també la utilitzem per l'energia hidràulica i per obtenir electricitat. Només digues què penses, llum de L'àcid clorhídric s'utilitza per a netejar i com a salfumant. A més, és molt tòxic i corrosiu. L'amoníac, NH3. L'amoníac sense aigua s'utilitza per l'agricultura i com a fertilitzant. A més, també s'utilitza per la neteja, per netejar fogons i forns. L'hidrogen diatòmic s'utilitza per a la producció d'amoníac, per al combustible alternatiu i pel subministrament d'energia de les piles. El diòxid de carboni. El diòxid de carboni, també anomenat CO2, el trobem present durant la fotosíntesi de les plantes. També el trobem en el cava i a la cervesa. I també el podem trobar present mentre s'inflem els pneumàtics de les rodes. L'òxid de diclor es va utilitzar a la Primera i Segona Guerra Mundial com a gas tòxic. Els llavis són de vidre congelat. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. L'oxigen, O2. L'oxigen forma part d'un 21% de l'atmosfera terrestre i el coneixem com a oxigen, i és l'aire que respirem. Només digues què penses, llum de El dinitrogen forma part del 78% de l'aire atmosfèric. S'utilitza per la manufactura i procés de fabricació, també per la baixa reactivitat i per a ser inoxidable, i per cremar berrugues. Un dilluns perfecte, bicicleta sense mans. Diclor, Cl2. S'usa per matar les bacteris de la piscina i per l'aigua potable, com a desinfectant i també per formar plàstic. Tant soroll que falta l'aire, he perdut la brúixola i el nord que dec haver guardat per aquí. L'àcid nítric és utilitzat per a la producció d'explosius com el TNT. També és usat com a fertilitzant i és un component de la pluja àcida.